Benvinguts a 10 objectes per descobrir Catalunya. Al primer capítol, lo morter. Has fet mai allioli a mà? Has triturat mai espècies per a donar més sabor als teus plats? Si és així, seguríssim que has utilitzat lo morter i la seva companya inseparable, la mà de morter. Tot i que avui en dia disposem ja de batidores i tot tipus d'electrodomèstics que ens faciliten la feina, el morter i la mà de morter segueixen ocupant un lloc privilegiat a les cuines d'arreu del món. Però què és exactament un morter? Des de quan existeix? I el més important, per què el fem servir encara després de milers d'anys? Avui descobrirem la història, les curiositats i els usos més pràctics d'esta fantàstica eina de la cuina catalana. El morter és un recipient de forma generalment semiesfèrica o cilíndrica que serveix per a triturar, aixafar o barrejar ingredients. La mà de morter és la peça allargada que utilitzem per a golpejar o pressionar els aliments contra les parets del recipient. Els morters poden estar fabricats en diferents materials: pedra, marbre, fusta, ceràmica o també metall. Cada un d'aquests materials ofereix uns avantatges diferents. Per exemple, els de pedra i marbre són ideals per a triturar espècies i fruits secs, mentre que els de fusta, per exemple, són d'un material més lleuger, més fàcils de transportar i més còmodes d'utilitzar també. El seu funcionament és molt simple: aplicar força i moviment per reduir els ingredients a fragments més petits o convertir-los en una pasta homogènia. Ara que ja sabem què és, anem a descobrir unes quantes curiositats. Número 1. Els arqueòlegs han trobat morters de pedra utilitzats per civilitzacions antigues molt abans de que apareguessin els estris moderns de cuina. Número 2. Els farmacèutics han utilitzat els morters i la mà de morters per a triturar medicaments i preparar fórmules magistrals personalitzades des de fa molts anys. I la curiositat número 2 ens porta a la número 3, ja que moltes farmàcies utilitzen el símbol del morter com a element decoratiu o identificatiu per a recordar i rememorar els inicis de la professió. Número 4. El morter no és només típic de Catalunya ni la zona mediterrània, sinó que és una eina que s'utilitza arreu del món. Sense anar més lluny, per exemple, a Mèxic utilitzen una versió que es diu lo molcajete, però ells la fan en pedra volcànica. I número 5. Quan utilitzem el morter per a triturar espècies, lliberem els seus olis essencials de manera graduada. Això potencia el sabor per damunt que si utilitzem espècies ja moltes. Però escolta'm, ja està bé de parlar, no? Anem a posar-lo en pràctica. Volia fer un allioli, però vaig a fer alguna cosa encara més català i també a la vegada més senzill. Una picada catalana. Som-hi! La picada catalana és una preparació tradicional que s'afegeix al final de molts guisats, suquets, estofats i rostits per a espessir la salsa i potenciar-ne el sabor. Primer que res, posarem una miqueta de sal al fons del morter perquè això ajuda a triturar millor els ingredients. A continuació afegirem els alls i els picarem fins a obtenir una pasta fina. A continuació afegim les ametlles o, en el seu defecte com jo, les avellanes, ja perquè també m'agraden més. Les anem picant a poc en moviments circulars fins que quedin ben trituradetes. A continuació, podríem incorporar el pa torrat, però en el meu cas prefereixo saltar-me este pas perquè és una picada més empàtica de cara a possible gent celíaca. Posem una mica de julivert, lo picarem juntament en la resta d'ingredients i ara ve el pas de lligar la picada. Podem fer-ho o bé en una mica de brou, una miqueta de salsa del guisat, o en el meu cas, per exemple, en un bon xorro d'oli. I així quedaria esta fantàstica picada catalana, una cosa més senzilla. Si poguéssiu sentir quina olor fa la cuina ara mateix, és una autèntica barbaritat. Tot i que sovint passa desapercebuda, té un paper molt important perquè aporta profunditat de sabor i ajuda a donar personalitat als plats. S'utilitza especialment en guisats, estofats i receptes en salsa. Una curiositat és que cada cuiner o família pot tenir la seva pròpia versió, fet que la converteix en una preparació molt vinculada a la tradició i a la transmissió de receptes entre generacions. Per això, la picada es considera un dels símbols més representatius de la gastronomia catalana. El morter i la mà de morter són l'exemple perfecte de que una eina antiga pot seguir sent útil a dia d'avui. La seva simplicitat, resistència i eficàcia han fet que seguisca resistint el pas dels segles. Així que la pròxima vegada que veguis un morter, recorda que tens entre mans una de les eines més antigues de la història de la humanitat. Una peça que ha ajudat a generacions senceres a preparar aliments, medicines i, en el nostre cas, receptes tradicionals catalanes. Si t'ha agradat el vídeo, deixa'm m'agrada, comenta
Subscriu-te al canal i espera el capítol 2 de 10 objectes per descobrir Catalunya.